4, 3, 2, 1 i comença la cursa de Nou Barris. Vinga, som-hi aquests atletes. Molta sort. Segur que us va tot molt bé. Fent esport i una activitat ben saludable. Aquí darrere el vermell. Sí, bueno, ara aquí, amb la calma. No se han reído, ¿vale? Bona cursa.
sí. Dale, Paco.
200 metres i suavitzar.
yo solo le queda. Felicitats. Gràcies. Molt bé. Ho heu aconseguit, clar que sí, no dubtava gens. Moltes felicitats. Igualment. D'ara. I tant. Vertical, horitzontal. Vinga, jo crec que alguna t'agradarà. Estàs molt bé. Molt bé, per sota de l'hora. Vinga, respira, respira.
puc anar a entrenar. Molt bé, felicitats. Respira. Què tal? Calma, calma. Com estàs? Agafa aire, agafa aire. Un 34 per aquí. Crec que he baixat. Toro! Mira que tenia llaire. La baixada costa agafar la gent, eh? Bé, no? Una horeta rascada. Una hora 14. Molt bé. No heu de parar cap vegada. Això està bé. Com estàs? Peus, cames. Sí, sí. He apretat aquí a la última, perquè he vist que podia. No sé, però és un poc que fer. Vale. Vuit i vint o així. Estava al 47 i mig, dic, sí, el Jordi deu estar a punt d'arribar. Moltes gràcies.